tot i que abans ja habitaven diferents cultures. Viatgem per la nostra llunyana història, passant per les diferents cultures i civilitzacions que han deixat la seva petjada en el que som avui. Saber d'on venim per a saber cap a on volem anar. Podem dir que el jaciment més important, no solament de l'actual territori que configura el municipi de Teulada, sinó de l'arc mediterrani, és la Cova de la Cendra. Ha estat ocupada des de fa 25.000 anys. Quan comença el Paleolític superior, hi ha molt més evidències de jaciments, d'abrics, de coves. Per exemple, Cova de les Cendres, un campament de llarga durada. La Cova de les Cendres, a Teulada, un jaciment molt important perquè tenim nivells d'època paleolítica, però també una ocupació d'època posterior, d'època neolítica, que ja som com els últims caçadors-recol·lectors que estan en aquest territori. Arriben cap al segle mil·lenni, abans de la nostra era. L'agricultura i la ramaderia són la base econòmica dels grups neolítics. La cultura ibèrica naix a finals del segle VI abans de Crist per el contacte en els pobles mediterranis. Dins del terme municipal, dos poblats importants d'època ibèrica. Un que està a la punta de Moraira i l'altre que està en el Morro del Castellar. Tots els jaciments que van des de Teulada fins a Moraira, també tenim una sèrie d'òpidums, el Segador de la Torre, etc. Tindríem tota una sèrie de poblats en plena ebullició. I tot això va evolucionant a partir del segle III en l'arribada dels romans. En un primer moment, el que vol Roma és dominar el territori, apropiar-se de recursos. Roma té una estructura, i és la societat esclavista, base d'explotació agrícola intensiva del territori, crear ciutats. S'han fet diverses troballes en superfície d'època romana. A la zona de l'avinguda del Mediterrani va eixir una sèrie d'enterraments que estan lligats a una vila romana que estaria en el tossal de la Torreta. El poder de Roma comença a debilitar-se, comença a vindre pobles exteriors a Roma a assentar-se. Els àrabs i els amàssics es queden per ajudar a una de les faccions del poder visigot i el 711 arriben les tropes musulmanes. Les alqueries són la base del poblament. Moraira era un port, Teulada era una alqueria. Tenim una alqueria andalusina d'unes reduïdes dimensions en la zona de la Fontsanta, en la Segador de la Torre. Ja en el segle XIII, la conquesta cristiana del rei Jaume I. L'any 1261, Jaume I jura els furs de València, on s'estableixen les lleis i drets. Naix el Regne de València. Jaume I entrega bona part de la terra als seus caps militars més importants. A partir del llibre del repartiment, sabem que hi havia diversos llocs, diguem-ne, d'ocupació del territori. Per exemple, està una partida que es diu Paratella. Teulada també apareix en el llibre del repartiment. A la Quarta Pobla ve Pere Durà i 46 pobladors més. La població es queda sotmesa totalment a les necessitats del nou ordre feudal. En època feudal, la propietat de la terra la té el senyor. És l'amo de les terres. El 1377 es crea el que s'anomena la Universitat de Teulada. I en 1386, Pere Marc, el pare d'Ausiàs Marc, ve i delimita el terme municipal de Teulada. Això delimitarà la partició de terme entre Benissa i Cal. Al segle XVI entra en joc l'imperi otomà. N'hi ha un continu assalt de pirates
que controla el Mediterrani, que estan assaltant les costes. Teulada, clar, davant d'aquesta inseguretat, es fortifica. Tenim així de Moraira, per exemple, havia sigut una de les torres que alçà el duc de Maqueda en 1551. Molts d'estos pobles com Teulada, Benissa, Calp, havien utilitzat les seues esglésies com a lloc de refugi i de fortificació. El rei Felip III és el que decreta l'expulsió dels moriscos l'any 1609. És un drama humà, veure famílies completes deixant totes les cases, les terres que coneixien de sempre. Per el port de Dénia, sobretot, es calcula que van eixir cap a 50.000 moriscos. Aquesta expulsió dels moriscos farà que aquest territori que s'havia quedat buit vinga gent de Mallorca a Teulada. Quines persones venen d'allà? Persones que també estaven en unes condicions socials i laborals nefastes. Els senyors van aprofitar per a endurir les condicions de les cartes pobles. Per tant, aquesta gent van ocupar unes terres en unes condicions difícils. Aquest malestar social s'allargarà al llarg del segle XVII i esclatarà en aquesta segona Germania. S'uniran a les tropes austriacistes i recolzaran el moviment austriacista que desemboca en la Guerra de Successió. 25 d'abril de 1707, la batalla d'Almansa. En aquest moment és quan la derrota de l'exèrcit austracista. Per als valencians, el decret de nova planta va suposar la pèrdua total de totes les nostres institucions forals. Tot el que havia regit el Regne de València des de Jaume I va quedar eliminat de socarrel. En arribar al segle XIX, esclata un boom que és el boom de la pansa, de l'exportació de la pansa, i principalment pel port de Dénia. No obstant això, a Moraira hi ha un punt d'embarcament. Certs comerciants d'ací de Teulada construeixen uns magasins a Moraira que són els que pràcticament donen origen al nucli urbà de Moraira, al carrer dels Magasins. La panza es el moscatel seco, que en nuestra época y aún antes orla y decora todos nuestros valles, hasta la mar misma. Y en el principio de todo este trabajo, un templo, un altar al trabajo de las habitantes y habitantes de la comarca, el Riurau. La pansa eren cabassos de llata, que fèiem llata i fèiem cabassos de llata, i el 15 d'agost ja anaven a tallar raïm per escaldar. Posaven dins de l'aigua aquella bullint, ho treien, ho abocaven damunt del canyís i les dones l'escampaven i posaven els canyissos al sol. Se l'emportaven en carros a Dénia a carregar-ho en barcos. Al vindre la filoxera i carregar-se tots els ceps, doncs la comarca es va afonar i la gent tenia que emigrar precís. I el dia que es va començar la guerra, es va estallar la guerra, encara no tenia jo 7 anys. Fernando, ja venen els avions, Rosa, que oïdo tens? I sentien que venia una que li diuen la pava. Un avió que bombardejava de Franco i bombardejava a les barques de Calp que pescaven, les poques que quedaven que no havien anat, els homes que no havien anat a la guerra, les metrallava. I a nosaltres que estàvem a la playa allí al portet, ens passava per dins del portet a Xina, nosaltres corríem a amagar-nos baix d'una canterilla de la carretera. Escola per a les xiques no n'hi havia. Es donaven lliçó a algunes xiques que hi havia allí, alguna persona que era major i sabia firmar i les ensenyava a les xiques. Moraira eren 2 carrers, un que entraves, un que eixies, que hi havia una costera que pujaves per a la carretera per anar al portet. Bevíem de la sardina.
I mon pare tenia un carro i un macho i feia voltes de taxi per portar la gent a la Unió al Pla. No havia ni aigua, no havia vàter. Les habitacions que donaven nosaltres als llits eren en ciri. La indústria del turisme es comença a esclatar de manera ja molt significativa en els anys 60. Ja hi havia alguns elements en teular. Irònicament, aquest turisme es converteix també en una entrada d'idees, una finestra, no?, a altres maneres de pensar, a altres coses possibles que per la gent que ja portava quasi 30 anys en la dictadura semblaven i s'afegisquen com un motor, clar, de cara a lo que passarà en breu, que serà la tornada de la democràcia. Durant els últims 2 segles hem apostat pel monocultiu. Primer la pansa, després la taronja i ara el turisme. Aprendrem del passat per a caminar cap al futur? Som indígenes, fenicis, grecs, íbers, romans, germànics, africans, castellans, catalans, mallorquins, valencianes, de la Marina i de Teulada. Venim de lluny, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, portem dir la mar serena, cantem a la mare terra, que mos estime i mos guarde, cantem la cançó primera, la que cantaven les dones per a suportar la feina. Cantem a la gent del poble. Vinga, Carme! La meua xiqueta és l'ama del corral i del carrer, de la fulla de la parra, de la fulla de la parra, de la flor del taronger. La meua xiqueta és l'ama. Venim de lluny, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, portem dir la mar serena, cantem a la mare terra, que mos estime i mos guarde, cantem la cançó primera, la que cantaven les dones per a suportar la feina. Cantem a la gent del poble. Venim de llum, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, venim seguint una senda d'estels, perquè la llum no mos falte. Venim seguint una senda d'estels, perquè la llum no mos falte.